Un any més volem donar la benvinguda a tothom, veïns i veïnes dels Pallaresos, i a tothom els que ens visiteu aquests dies a la nostra poble amb motiu de les terceres jornades modernistes de la Demarcació Històrica del Camp de Tarragona. Aquest any us volem presentar dins del cicle de recreació històrica dels Pallaresos un bateig de principis del segle XX. La nostra voluntat és apropar-nos a mobilitat per al màxim de rigor possible la representació i recreació històrica de bateig de qui va ser una veïna dels Pallaresos, la senyora Rosa Maria Soler Valdés. Gràcies a les fonts escrites consultades de l'època, en concret els llibres de registre de baptisme de la parròquia dels Pallaresos, s'ha volgut fer la representació del bateig de la senyora Rosa Maria Soler Valdés, nascuda el 2 de maig de 1914 als Pallaresos, filla dels consorts Josep Soler, de professió llaurador i natural de Grella de Pallaresos, i de Rosa Valdés, natural de Perafort i veïna dels Pallaresos. Va ser batejada solemnament a la pila baptismal de la parròquia de la Transfiguració del Senyor dels Pallaresos pel rector mossèn Artur Cabré el dia 17 de maig de 1914. Els padrins van ser l'avi patern, Antoni Soler, natural dels Pallaresos, i l'avi materna, Antoni Bofarull, natural dels Pallaresos i veïna de Perafort. El rector els advertí del parentiu espiritual contret i de l'obligació de conservar i d'ensenyar la doctrina cristiana a la batejada, i que amb el pas dels anys, esdevindria amb l'esposa del futur alcalde dels Pallaresos, Magí Palau Marimon, que es van casar el dia 30 de 1936, davant del rector mossèn Andreu Prats de Rafael, del que la nostra parròquia, en guarda la seva memòria com a diari, al morir l'agost d'aquest mateix any per causa de l'estat. I per arrodonir la celebració, una vegada finalitzada el bateig, els pares i padrins us conviden i grans i tothom, el llançament de caramels que es farà tot seguit de la plaça de l'Església. Una recreació històrica realment excepcional que hem preparat amb renovat entusiasme i molta il·lusió. Moltes gràcies per la vostra assistència. Exi ad ea in mundo espiritus
de l'Opus Spiritum Santo Paraclito. Accipite signum Christus, tamen fronte quatuum forte summensum celestum preceptorum et talis esto monibus in templum Dei jacense possis. Déu tot poderós i etern, vos heu enviat el vostre fill al món per apartar a nosaltres el poder de Satanàs, l'esperit del mal, i per a fer entrar l'home, deslliurat ja de les tenebres, el regne admirable de la vostra llum. Us preguem que feu d'aquest infant, redimit de la culpa original, un temple vostre, on habiti l'Esperit Sant, per Cristo, Dominum nostrum. Amén. Rosa Maria, accipite salsa miente, profitio sintimi et vita eterna. Pax tecum, et spiritum tuum. Et hoc signum Santa Crucis, quis nos frontie ius damus tu. Maledicte diablo nunquam audias violare perentum Christum Dominum nostrum. Rosa Maria, ingrede in templum Dei, ut habeas partum cum Christum et vitam aeternam. Estimats pares i padrins, pel sacrament del baptisme, aquest infant que vosaltres heu presentat a l'Església rebrà de l'amor de Déu la nova vida que ve de l'aigua i de l'Esperit Sant. Vosaltres l'haureu d'educar en la fe, de manera que el pecat no contamini aquesta vida divina, que ha de créixer en ella cada dia més. Per tant, sigueu conseqüents amb la vostra fe, estigueu disposats a acceptar aquest compromís
de familiars espirituals d'aquest infant, que ara, recordant també el vostre baptisme, renuncieu al pecat i professeu la fe en Jesucrist, que és la fe de l'Església en la qual són batejats els infants. Rosa Maria, abre nupias Satanae, et omnibus operabus eius, et omnibus pompis eius. Ego te linio olis salutis in Christu Iesu, Dominum nostrum. Ut ebia habeas vita eterna. Amen. Rosa Maria, credis in Deum Pater Omnipotentem, Creatorem Celi et Terra? Credis in Jesus Christi, Filium Eius Unicum, Dominum Nostrum, Natum et Passum? Credes et in Spiritus Sanctum, Sanctam Ecclesia Catholica, Santorum Communionem, Remissionem Peccatorum, Carnes Resurrectionem et Vitam Eterna? Aquesta és la nostra fe, és la fe de l'Església, que professem orgullosos en Crist Jesús, Senyor nostre. Amén. Rosa Maria, vis baptizare? Molt. Rosa Maria, ego te baptizo in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Déu Totpoderós, Pare de nostre Senyor Jesucrist, que us ha purificat del pecat i us ha engendrat de nou per aquesta aigua i per l'Esperit Sant, us consagra amb el crisma de la salvació a fi que incorporat al seu poble sigui sempre membre de Crist, sacerdot, profeta i rei per la vida eterna. Pax Tibi. Exigne Lumen Christi. A vosaltres, pares i madrins, l'Església us confia aquesta llum. Manteniu-la sempre encesa, a fi que la vostra filla, il·luminada per Crist, camini sempre com a filla de la llum,
per saber-hi amb la fe, i quan el Senyor torni, pugui sortir-la a l'encontre amb tots els sants i visqui eternament en el cel. Amén. Doncs ara ja acabada la celebració, i abans de convidar a la Rosa Maria, als padrins i als pares, permeteu-me que us dirigeixi unes paraules d'exhortació. Padrins, amb aquesta professió de fe que heu fet, us convertim en familiars espirituals d'aquesta nova veritat. Això vol dir que haureu de tenir cura amb diligència durant la seva vida, d'aquest nou infant, procurant amb diligència pel que fa a la instrucció de la seva vida cristiana, tal com us heu compromès per ella en aquest solemne acte del baptisme. Heu d'ensenyar-li a guardar la puresa de la seva ànima, estimar la virtut de la justícia, tenir caritat amb tothom i davant de totes les coses, que aprengui el Pare Nostre, el Credo, els manaments i tot el que cal saber de la doctrina cristiana per tal que esdevingui una bona testimoni de Crist. Que visqui molts anys de vida i de salut, procurant que la seva fe sempre vagi acompanyada d'obres de pietat i de caritat cristiana. I ara ja, per acabar, encomanem aquest nou infant als braços de la Verge de Montserrat, de la Mare de Déu, doncs cantant aquesta oració tan nostra, que és el titular. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pare, et Fili, et Spiritum Sanctum. Amén. Ite in pace, et Dominus vos. Thank you.
escuchar. Thank you.
Clar. Isabel, la Maite no ho Ara que vagi.